Acompanyat pels socis de govern, Imagina Esquerra i Sumem, el nou alcalde socialista de les Franqueses, Juan Antonio Corchado, ha fet avui el balanç dels primers 100 dies de feina. El primer que ha destacat és el mal estat econòmic de l'Ajuntament, amb unes finances tensionades que assegura no haver conegut a l'anterior mandat per la falta de transparència dels seus exsocis de Junts. Hem trobat contradiccions mal gestionades, convenis forçats o partides destinades a àrees que no els hi pertoca. Per tant, el primer que hem hagut de fer és posar ordre a una mala gestió que ha de suposar un abans i un després en el bon funcionament de la nostra administració local, l'administració de les Franqueses, i prioritzar unes inversions amb la nostra manera de fer política, més adient, més propera a les persones. I això vol dir, en paraules de l'alcalde, que s'han acabat les obres faraòniques. Corchado ha explicat que ara cal fer un inventari de tots els projectes que hi ha en marxa abans de prendre cap decisió. Ara no és el moment de fer grans inversions ni d'obrir nous projectes sense tenir consolidats els que tenim ara mateix en marxa i en funcionament i sobre la taula. Per tal, cal analitzar tot el que ja ha iniciat per comprovar què ha de continuar i què no. Haurem de prendre decisions importants, que potser no agradaran, però és el que nosaltres no busquem, una política populista, sinó real, adreçada a les persones. La idea és que el mes de gener el govern presenti el seu pla d'actuació municipal per a aquest mandat. De moment s'han avançat les tres prioritats. La primera, la cura de les persones més vulnerables. Mantenir l'estat de benestar. Assegurar-nos que tots els veïns i veïnes de les Franqueses tenen cobertes totes les necessitats bàsiques. Que ningú quedi enrere. Que tothom pugui viure dignament. Aquesta és la nostra màxima prioritat. S'ha acabat els governs uns quants. D'on és escollits. Nosaltres som el govern de tots i de totes. I cuidarem especialment de les persones més vulnerables, les que més ho necessiten. Les altres dues prioritats són la transició energètica i la millora de la neteja, i la convivència i la seguretat.